I la Comissió Nacional del Mercat i la Competència impugnarà la regulació del lloguer turístic de Madrid, Bilbao i Sant Sebastià. Considera que són contràries a la competència i que perjudiquen els consumidors i usuaris. Així mateix preveu que els límits que recullen les normatives urbanístiques de les tres ciutats respecte al lloguer turístic farà que s'encareixin els preus d'aquesta modalitat d'allotjament. Els consistoris de la seva banda han anunciat que recorreran la decisió. Consideren que la competència de regular els usos del sòl ha de ser municipal.